Cariño, ya soy a casa. Déu meu, he tingut un dia horrible. Si no fos per tu, em sembla que em suïcidaria. Cariño? Cariño? Déu meu, què he fet jo per mereixer això, eh? No puc més, no puc més! Posaré punt final a la meva vida d'una vegada per totes. A no ser que tu em donis un bon motiu per no fer-ho! Manifesta't! Cariño, què tal? Com va tot? Et vaig dir que si no era important no em truquessis. No pateixis, ho és. Què fas aquest dissabte a la tarda?